partir de dijous, la capital d'Osona i la seva conegudíssima plaça Major es tornen a convertir en el punt de trobada de la indústria musical catalana, gràcies al Mercat de Música Viva de Vic. Fa 25 anys que el Mercat és on es poden veure per primera vegada moltes novetats discogràfiques damunt d'un escenari i s'ha convertit així en el punt de partida de moltes gires. Un dels tòpics del món de la música és que el disc més difícil de presentar sempre és el segon, especialment quan el primer t'ha anat bé. Aquest és el cas de la Iaia, que aquests dies, en aquesta casa, molt a prop de Vic, estan assajant precisament per la presentació del seu segon disc. L'Ernest Crusats, el cantant del trio Bigatà, repassa les cançons que estrenarà aquest dissabte i que formen part d'un disc que es titularà On és la màgia. No només presenteu un nou disc, sinó que a més ho feu a casa. Això és més difícil o més fàcil? Bé, jo crec que presentar a casa sempre és una miqueta menys de pressió, perquè més o menys ja els tens de cara a la gent, i ara els nostres amics, que encara que ho fem molt malament, segurament ens aplaudiran molt. El que heu de presentar és un nou disc i un nou espectacle. El Mercat és dels millors llocs on poder fer això? Jo crec que sí, a nivell sobretot de que el Mercat és un reclam per tots els programadors. De fet, per això es diu el Mercat de Música Viva, perquè és un lloc, diguéssim, de trobada de l'oferta i la demanda. En aquest cas s'ofereixen bandes o grups musicals, encara que sigui molt fred mirar-ho així, i clar, és un lloc idoni per ser-hi, sí, sí. Aquest segon disc realment és molt diferent del primer. És un disc bastant diferent i la gent haurà de pair-lo, diguéssim. Vull dir que serà una experiència nova, que és el que buscàvem, crear una experiència nova. I ara ens colarem a un altre assaig previ d'una estrena, però no d'un disc i una gira, sinó d'un projecte sencer. Divendres, la Marina, que va ser la cantant d'Ojos de Brujo, començarà a Vic una nova carrera com a artista en solitari. Ho farà amb la seva nova banda, amb la qual fa uns quants dies que està tancada preparant l'actuació del Mercat. El públic de Vic no només és públic habitual, sí, això. També hi ha molts professionals, molta indústria. Actuar davant d'aquesta gent, com és? Lo de que haya profesionales, a mí tampoco, yo eso no lo pienso. Yo pienso que hay personas, porque si pienso que hay profesionales ya, malamente. Hoy me siento más mujer. La imatge del disc té inspiració marinera, ho veiem aquí darrere. Marinera d'aventura, no? Sí. A veure què ens trobem. Es un poco una analogía en todos los planos, pero en el musical también era así. Era como superaventura, porque era verme en registros nuevos. Empecé a sacar una parte de mí que es más suave, más tranquila y que también soy yo. Y de repente te da como apuro, es como desnudarte un poco. En aquest disc, inevitablement, les cançons parlen més de tu que mai, no? Soy yo, pero en este momento. Igual que oigo los discos de antes y también me reconozco yo, pero me reconozco y a la vez digo, ala, ¿a dónde vas? ¿No? Pues en el proyecto actual es la Marina ahora. Bandes amb vocació de traspassar fronteres també es cullen Vic per presentar-se internacionalment. És el cas del 08001. Aquesta setmana publiquen disc i fan el seu primer concert. Per això estan aquí dins assajant moltíssim. 08001 va néixer al Raval de Barcelona a principis del 2000. Des de llavors ha anat integrant músics i ritmes d'arreu del món. Les seves noves cançons sortiran per primera vegada del local d'assaig, també a Vic. Vic és un bon lloc per presentar-se, fins i tot a nivell internacional? Bueno, sembla que sí, no? que Vic últimament, pues, aquests darrers anys, ha agafat una importància com a festival per presentar projectes i ens fa pues, certa il·lusió presentar el disc a Vic. Aquest és un grup per on ha passat molta gent, on entren i surten. No sé com és l'acollida, la incorporació de nous membres. From my limited observation, it's more like the X-Men. You know, you have these different sort of superheroes that come through to do what they have to do, and we have something in common, that is music. L'àlbum sortirà el dimarts, el concert és dissabte, el públic gairebé no l'haurà escoltat. Això està bé? Està malament? Esta música, cada canció, escuchar-la por primera vez es como se engancha algo. Puedes quedarte con una melodía. I no podíem acabar sense parlar d'una de les estrenes més esperades d'aquest any al Mercat, que és el nou disc dels Pets.
una estrena tan esperada y amb tants nervis que el cantant fins i tot ha fet una mica de figa, em sembla. Sí, la veritat és que l'hem tingut que deixar a casa perquè estava tot enfebrat. Deu ser dels nervis que del primer concert, dels assajos... Em costa de creure que en 27 anys de carrera encara us poseu nerviosos quan toca presentar un disc. Passen els anys, però aquella mica de rau-rau, aquella mica, aquelles pessigolles a l'estómac, jo crec que fins i tot és bo, eh? Perquè si vas sobrat és quan la cagues més. Aquesta cançó és la que avança el nou disc dels Pets, l'Àrea Petita, que surt a la venda l'1 d'octubre. El títol del disc, aquesta àrea petita, es refereix a aquest espai on xutes o no xutes, però alguna cosa has de fer. És on te la jugues, a la vida. És on t'exposes, és on hi ha més perill i és on hi pot haver el gran fracàs o la grandesa de la glòria. Català. 25 anys de Mercat de Música Viva, 27 de Pets, són dues carreres gairebé en paral·lel. Vam ser des dels inicis, els primers anys, ja hi vam participar, i després hem estat a la presentació del Bon Dia. Tenim molts bons records, sobretot d'aquells concerts multitudinaris a la plaça, a la famosa plaça de Vic. Sí, sí, però és que la plaça aquella és impressionant. O sigui, jo tinc records de veure la plaça allà cantant les nostres cançons, tothom allà ballant, saltant, els records són molt grans, eh? Adéu!